ensenyar les cartes que heu rebut per part de molta gent del poble català. Si us sembla bé, aneu ensenyant els missatges i desitjos que heu rebut i que anirem llegint. Si algú me vol ajudar a llegir una mica alguns d'aquests missatges, si us plau. Pels presos, Jordi. Vull que no es controli els mitjans de comunicació. Volem la devolució del botí de guerra. Vull la república efectiva, ara mateix. Que surti de la presó en Joaquim Bosch. Que no persegueixin els mestres, bombers i la resta de la ciutat civil catalana per dir el que pensem. Vull una Catalunya, no un estat d'Europa. Vull una Catalunya, un nou estat d'Europa. Vull que el nostre govern legítim comenci a governar. Vull que el nostre govern legítim comenci ja a governar. Supressors! Ràpid! Volem separació de poder real. Que tornin els nostres polítics de l'exili. Llibertat pels presos polítics. Demano que s'aturi l'ofec a TV3. Molt bé. Desitjo que marxin les forces d'ocupació. Vull l'aplicació immediata del resultat de les eleccions. Que surti de la presó en Jordi Cuixart. Volem els mitjans de comunicació lliures i efectius. Fora els usurpadors de les nostres institucions. Exigim l'extinció del 155 i les seves repercussions. Quiero que se restituya el patrimonio expoliado. Que l'Oriol Junqueras surti de la presó.
Desitjo que s'aturi la repressió. Vull viure en una república que ens mereixem. Que surti de la presó en Jordi Sánchez. Bé, ja han llegit alguns dels missatges que s'han enviat. Si algú li fa gràcia dir alguna cosa curta, doncs aquí tenim un micro perquè pugui dir alguna cosa. Us ve de gust amb algú dir... Algo? Una cosa curta. Arrimada. Una cosa què? Curta. Arrimada. Que estem farts. Estem farts de lo que ens està passant. Que ni els pitjors dels somnis, això no ens ho haguéssim cregut mai. I això en diuen que és democràcia. Si això és democràcia, de qui vingui, veu i qui vingui a veure-ho. I aquí ho estem aguantant d'una manera, la veritat, doncs, de que servim d'exemple a d'altres països, de veure què és el que estan fent amb una gent tranquil·la, amb una gent franca, amb una gent de que creu en les seues pròpies normes, que molts els estan xafant i no ens ho mereixem. I que tenim un president que l'altre dia, la de València, la que doncs mani, diguem allà, va ser l'única que jo he sentit que es va atrevir a dir que aquí, en aquest país, el que sobra és lo Rajoy, perquè no sap fer política. Simplement diu no, no, no i no, que així és les polítiques i és res. Algú més vol dir alguna cosa curta? El desig de trobar el com sortir-nos d'aquest ensú. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Algú més? Bueno, esperem que el proper divendres no ens haguem de trobar, però si continua la nostra gent tancada a la presó, tornarem els cops que sigui necessari. O sigui, tenim com un compromís de venir tots els divendres aquí i anirem aguantant, doncs, el temps que sigui necessari.